Aquesta és la història d'una fàbrica única que va transformar-se en universitat i centre d'ensenyament pioner. La seva construcció és el resultat de l'ingeni, la creativitat i la tècnica d'arquitectes excepcionals com Rafael Guastavino, Joan Rubió i Bellver i Manel Baldric. El llibre recull la història d'un recinte excepcional, exemple únic de modernisme industrial al cor de l'Eixample, que custodia espais meravellosos, com la sala noble de l'edifici del rellotge, la capella de la residència d'estudiants o el paranimf de la universitat. Els 150 anys del recinte de l'Escola Industrial són un testimoni de primera mà de la trajectòria històrica de la ciutat de Barcelona i de tot Catalunya. Des dels inicis, quan la fàbrica tèxtil de la família Batlló es trobava als afores de Barcelona, fins al recinte actual, transcorre un segle i mig que ha vist la puixança de la Catalunya del tombant de segle, l'esclat modernitzador de Prat de la Riba i la Mancomunitat i el de la República, així com els passos enrere de la dictadura de Primo de Rivera i la de Franco. El repàs històric que trobareu en aquestes pàgines aborda amb rigor i claredat les successives vicissituds i transformacions de l'espai de l'Escola Industrial, fins a convertir-se en una petita ciutat, amb vida pròpia, dins de la ciutat de Barcelona. Descobreix un espai que 150 anys després d'obrir les portes és més viu que mai i ben disposat a continuar formant part de la història futura de la ciutat i de Catalunya. Aquests llibres podeu trobar-los a la llibreria de la Diputació.